El Tribunal Suprem espanyol ha emès 3 sentències relatives al model d'immersió lingüística que els centres educatius de la Comunitat Autònoma de Catalunya. Emparant-se la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, que suprimia el caràcter de prevalença de la llengua catalana, la justícia espanyola ordena a la Generalitat de Catalunya que introdueixi el castellà de manera proporcional i equitativa a tots els cursos. Així, segons el Tribunal, es garanteix el dret dels pares a escolaritzar els infants en la llengua cooficial que escullin. D'ara endavant, totes les comunicacions que facin als centres escolars s'hauran de fer en les dues llengües cooficials. Davant d'aquesta sentència, el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, organització d'àmbit i abast nacional, vol manifestar les següents consideracions. La sentència del Suprem no pot conduir enlloc que no sigui la fractura social, ja que el model que volen imposar dualitza els centres escolars. Separar els infants i joves per quina sigui la llengua vehicular crearà dues comunitats lingüístiques als centres. La prevalença del dret dels pares a l'hora d'escollir la llengua vehicular atempta contra el dret dels infants i joves a rebre un ensenyament de qualitat, ja que els grups en llengua castellana no disposaran de prou competències per desenvolupar-se socialment en català, la llengua pròpia del país. La sentència del Constitucional del passat mes de juliol va posar punt final a la descentralització política i administrativa a l'estat espanyol, acabant així amb la via estatutària o autonomista com a projecte polític. El projecte espanyol de construcció estatal sempre ha menyspreat les nacions perifèriques i les altres llengües coexistents, sota una clara voluntat d'assimilar-les culturalment. El Sindicat dels Estudiants dels Països Catalans exigim el posicionament ferm i contundent de rebuig a la sentència de totes les autoritats i institucions públiques dels països catalans, el compromís per part de la Generalitat de Catalunya i els centres educatius de mantenir una posició de desobediència a fi que la sentència no s'efectuï, la voluntat de la Generalitat de Catalunya d'engegar les passes cap a una construcció d'un marc educatiu en català. A més, el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans fem una crida a la societat catalana a participar a totes les mobilitzacions en defensa del model d'immersió lingüística i d'avenç cap a la consecució d'un marc educatiu en català a les quals el CPC hi dona suport i convoca. Una nació, països catalans. Una llengua, el català.